Com esteu aquesta tarda? Divendres continuaran els ruixats i de fet s'estendran en més comarques, a Catalunya sobretot, ruixats dispersos, irregulars, que en general no acumularan grans quantitats d'aigua, però que poden obligar a obrir el paraigua en molts indrets, sobretot a la meitat est. De fet, aquest dissabte encara començarà amb algunes precipitacions puntuals de matinada o primeres hores, sobretot, en comarques de Girona i Terres de l'Ebre, durant bona part del dia més sol que no pas núvols, i la borrasca molt concentrada, com veieu, al sud del País Valencià aquest dissabte, de cara a diumenge i dilluns, bàsicament continuarà ubicada en aquest sector, fins i tot per dilluns pot avançar una mica cap a les Balears, on les pluges també s'hi esperen abundants en l'inici de la setmana que ve. A Catalunya esperem un diumenge amb domini del sol i, en tot cas, un dilluns ja més insegur i amb possibilitat també d'alguns ruixats a la costa. Fixeu-vos que les pluges abundants han d'afectar, com dèiem, en aquests sectors i que hi ha probabilitat que pugui haver-hi precipitacions molt significatives. Més de 50 litres, probabilitats altes que això passi a les Balears i sud del País Valencià. Més de 100 litres, probabilitats altes, molt altes que això passi en comarques com la Safor o la Marina Alta. Per tant, pluges molt abundants previstes al sud del País Valencià. A part d'això, destaquem que el vent serà protagonista també a Catalunya amb cops de 30-40 km per hora, sobretot a la costa, al llarg de tot el cap de setmana, tant aquest dissabte com també diumenge, cops més forts de vent com més al sud, sobretot al sud del País Valencià i Pitiuses, pot haver-hi ratxes de 70-80 km per hora i, per tant, un temporal marítim molt dur en aquests sectors. També onades molt destacables a Catalunya. I pel que fa a temperatures, destaquem sobretot que la setmana que ve especialment serà més hivernal. Ja ho notarem al cap de setmana amb el vent i un descens de les temperatures que serà de 1 o 2 graus, sobretot a la meitat est, però ha de ser especialment entre dimarts i dimecres de la setmana que ve, quan l'hivern es noti de forma més clara, amb un descens de 3-4 graus i, per tant, amb molta més sensació de fred. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu. Teniu més informació a ara.cat/meteo.